El president de la Generalitat, José Montilla, ha explicat aquest matí a les associacions de veïns catalanes reunides a Reus l'esforç que ha fet el govern de la Generalitat perquè Catalunya hagi pogut acollir sense excessius problemes la nova immigració. El president ha recordat que en molt pocs anys Catalunya ha rebut més d'1 milió de persones i ha destacat que les polítiques de cohesió i acollida són una de les seves prioritats, tant a nivell de barris com a les escoles o als centres sanitaris. Gràcies a les polítiques progressistes, sense la llei de barri segurament la immigració no s'hauria pogut integrar tan fàcilment i tan ràpidament, hauria pogut tenir més dificultats, sense cap mena de dubte. El president Montilla ha destacat el paper de la llei de barris com una de les eines essencials per a la integració. El president considera que aquesta llei ha estat un encert perquè ha aconseguit que Generalitat, Ajuntament i entitats socials i cíviques treballin conjuntament per un objectiu comú, la millora integral de tot un barri. La llei de barris ha permès iniciar actuacions a més de 100 barris de tot Catalunya. Ha suposat un benefici a més d'1 milió de persones i una inversió total de 1.200 milions d'euros. El cap de l'executiu català ha aprofitat l'acte per demanar la incorporació dels nouvinguts en el moviment veïnal. Segons el president, conèixer el que ens uneix és la millor arma per superar el que ens separa.